basat en fets reals. Escolta, Francesc, passa que no hi és. Soc la mama, sí, escolta, mira, jo no aguanto més aquesta situació. Quina situació? Doncs aquesta, mira, escolta, movem mobles, la música tota pastilla, aquesta gent, jo no puc dormir, jo no puc descansar, estic molt emprenyada, és que no puc, molt empipada, molt. A més, unes ganes d'una tristesa, perquè, escolta, no descanso, no. Com? No, i a més, escolta, que m'han de treure a mi de casa meva? Quan jo he nascut en aquesta casa. La Montserrat podria ser la teva mare, la teva àvia, la teva germana, la teva tieta. Podries ser tu. Qui es preocupa de la Montserrat? Plataforma per Catalunya. Primer, els de casa.